Benvingudes i benvinguts a este videotutorial en el que us anem a explicar com insertar una activitat de JClick dins d'una tasca o dins d'un curs. Aleshores, com sempre, estem ja en la plataforma d'aules. Per a començar, activarem l'edició. Afegir una activitat o un recurs i inclourem l'activitat JClick. Afegir. Començarem posant-li, com sempre, un nom. Farem una xicoteta descripció en la que expliquem més o menys quin tipus d'activitat anem a fer i si volem configurar-la amb una imatge. Recordeu que sempre haurem de marcar la mostra de descripció a la pàgina del curs si volem que es veja el que n'hi ha en este editor HTML. Aleshores, inclourem una imatge qualsevol, que pot ser, per exemple, aquesta del logo de JClick. I donem un tamany que estiga més o menys adequat al tamany del quadre i, com sempre, li posem el nom. El fet de posar el nom ve molt bé perquè en el cas que la pàgina siga visitada per gent amb alguna deficiència visual o algun tipus de deficiència, es pot l'identificar la imatge si passa el ratolí per damunt de la imatge. Guardem la imatge i ara ja n'hi ha dos tipus de maneres de pujar el fitxer. Normalment la més còmoda és la d'un URL extern, per tant seleccionarem l'opció d'URL extern. Una vegada tinguem seleccionada aquesta opció, vinc a la biblioteca d'activitats de JClick i trie qualsevol de les activitats que hi ha ací. En aquest cas jo vaig a triar el clic de les hores amb Joana Nada. Clique damunt i n'hi ha diverses opcions. Ací és per obrir l'activitat, ací és per instal·lar com a un paquet, ací és per a descarregar les fitxes de l'activitat i ens apareix l'opció de compartir. Com vegeu, és una activitat de Creative Commons, per tant la podem utilitzar en diferents plataformes. Aleshores anem a posar compartir aquest projecte. I ja directament, com vegem, tenim ací l'opció d'enllaçar-ho a un mòdul de Moodle. Aleshores copiem aquesta direcció, vinguem i la URL la apeguem ací. Com sempre, la temporització la puguem habilitar-la o deshabilitar-la a l'hora de cadascú. La puntuació podem posar una puntuació màxima i una puntuació mínima. La categoria el nombre d'intents podem posar el nombre d'intents que considerem. En aquest cas jo vaig a posar 4 i que siga una puntuació mitjana entre totes les activitats, que puguem fer-la 4 vegades i treure una mitjana dels 4 intents que té. Quant a l'aparença, ens dona així l'amplada i l'alçada de l'activitat i l'aparença que li vulguem donar, i tota aquesta sèrie de configuracions no serien importants. Aleshores, simplement guarda els camps i torna al curs i ja tindríem l'activitat JClick creada. Si jo la vull veure, punxaré dins de l'activitat JClick, m'apareix que aquesta activitat JClick encara no té cap sessió perquè estic en la configuració de mestre i si vull veure com ha quedat realment l'activitat, me'n vinc a previsualitzar l'activitat JClick. Com vegeu, està desactivat l'accés a l'alumnat, per tant no puc veure-ho en el rol d'alumne, per tant el que vaig a veure és la previsualització de l'activitat JClick i aquest seria l'aspecte de l'activitat JClick a cada cop. Si la vull posar en marxa, punxaria així damunt i automàticament es posaria en marxa l'activitat. Hola, soc la Joana Nadal. Et conduiré per diversos apartats per tal de completar el teu coneixement sobre... Fins a ser aquest videotutorial, ja sabeu que teniu molts més videotutorials a la pàgina de CBTIC.